En les darreres setmanes, Solidaritat Catalana per la Independència ha estat confeccionant un programa marc que ha de servir per tal d'embolcallar i donar forma als programes electorals, un cop completats amb les propostes i necessitats pròpies de cada municipi. De fet, des de Solidaritat consideren que la seva presència a les municipals ha de ser una realitat responent a la necessitat que es treballi a tots els nivells per la independència de Catalunya. En el comunicat que ha fet arribar Solidaritat per la Independència a la nostra redacció, s'especifica que tot i que just s'acaba de completar el procés d'estructuració interna a tot el territori i quan encara s'està madurant la decisió de si es presentaran als municipis, es pot assegurar que la voluntat és presentar-se a les 4 capitals de comarques de l'Alt Penedès, l'Anoia, el Baix Penedès i el Garraf. Per tant, i com continua el comunicat, un cop finalitzades les valoracions adequades, a proposta dels adherits de cada municipi, l'executiva comarcal de cada comarca convocarà unes eleccions primàries el 26 de març a les localitats on Solidaritat Catalana per la Independència es presenti. En aquestes eleccions es decidirà també si Solidaritat s'ha de presentar en solitari o si convé que es presenti amb independents o en coalició amb altres partits.